A cada tipus de font d'informació li correspon un format diferent de referència. En aquest vídeo veurem com elaborar referències bibliogràfiques segons l'estil APA de llibres, capítols i articles tant impresos com digitals. Començarem veient quins són els elements bàsics d'una referència bibliogràfica. Primerament, l'autoria, que pot ser individual o institucional, la data de publicació o la data de quan es va crear el recurs, de quan es va modificar o la data en què hem accedit a aquest recurs o a la pàgina web, el títol de la publicació, del document o pàgina, l'editorial o la font, per exemple, el nom de la revista, del propietari de la pàgina web, i el lloc de publicació, que també pot ser l'adreça web, el tipus de recurs si no és una web, per exemple, un e-mail, o el número de pàgines si es tractés d'una revista. Tots aquests elements ens han de permetre conèixer qui va escriure allò que tenim referenciat, quan es va publicar, com s'anomena el recurs i on es va publicar. Continuem veient la referència d'un llibre en versió impresa. En un llibre en format imprès haurem de reconèixer tots aquests elements que veiem a continuació. Haurem de localitzar l'autoria, l'any d'edició, el títol i, si en té, el subtítol. També haurem de veure si és una primera edició, segona, o bé si no se'n fa cap menció. I quin és l'editorial. La referència la construirem seguint aquest format. Autors, any, el títol del llibre i subtítol en cursiva, a continuació l'edició i l'editorial. Segons l'estil APA, la referència d'un llibre seguirà aquest format. Anem a veure un exemple d'un llibre digital. En un llibre digital haurem de saber reconèixer aquests mateixos elements, qui és l'autoria, l'any en què s'ha editat, el títol, l'editorial i, a més, hi haurem d'afegir la URL o bé el DOI. El DOI és un identificador que és molt més recomanable en cas de que el localitzem que l'adreça URL. Començarem, com en el cas dels llibres impresos, per l'autoria. Seguidament l'any, el títol i el subtítol, si en té, en cursiva, l'editorial i, finalment, el DOI o la URL. A continuació, el que veurem serà la referència d'un article de revista, en versió digital. En aquest cas haurem de localitzar els elements bàsics, que serien l'autoria, l'any, el títol, però, a més, hi haurem d'afegir el títol de la revista en què es troba publicat aquest article, el volum i el número, i el número de pàgines. Finalment, si és una revista en versió electrònica, també la URL o bé el DOI. El format, com quedarà construïda la referència, serà el que veieu a continuació. Autoria, any, primerament el títol de l'article i el subtítol. Alerta que aquest no va en cursiva. El que sí que va en cursiva és el títol de la revista, que ve a continuació. També en cursiva el volum i, entre parèntesis i sense cursiva, el número. A continuació, el número de pàgines separats per un guionet i, seguidament, l'adreça URL o el DOI. Finalment, la referència d'un capítol de llibre. En aquest cas, tenim un exemple d'un capítol de llibre imprès, però també és adaptable a un llibre en versió digital. Només canviarà que en el cas de ser digital hi hauríem d'afegir al final de tot l'adreça URL o el DOI. Haurem de localitzar d'elements bàsics els autors del capítol, l'any de publicació, el títol del llibre i el títol del capítol. També haurem de veure a la portada qui són els editors o coordinadors del llibre, les pàgines que ocupa el capítol i l'editorial. La referència quedarà construïda de la següent manera: autoria, any, títol del capítol del llibre,
seguidament l'expressió dins i els editors o coordinadors del llibre, en cursiva el títol del llibre i entre parèntesis les pàgines. Finalment, l'editorial. Per a més informació sobre com citar i fer referències d'altres documents impresos i digitals, consulta la guia APA.